xerrada i una petita tertúlia amb el Conrad Vilanou, com ell es diu, amic de la casa. I bé, primer de tot agrair-li per haver participat en l'acte d'avui, que sabem que ha estat un esforç, coordinar un esforç tècnic i també personal. I després, Conrad, donar-te les gràcies per ser un gran proveïdor i de les teves donacions dels llibres antics que durant aquests últims anys, bé, el que deies tu, a partir del 2008 ens has anat aportant a la biblioteca i fent el fons molt més ric, tant a la Biblioteca de Mundet com al Pavelló de la República, i és una feina que crec que mai podrem agrair-te del tot. Estem realment molt contents i molt agraïts. I bé, Conrad, en el fons això ha sigut com una excusa per poder parlar amb tu sobre aquesta exposició que hem muntat i que en la qual has col·laborat i has fet el text sobre la importància dels llibres de text a l'escola. I bé, Conrad, jo el que et volia preguntar, he trobat, tot i que em coneixia al fons i que com a treballadora de la biblioteca l'havia remenat moltes vegades i d'això, m'han sorprès moltíssimes coses, realment. Creus que ho saps coses fins que no aprofundeixes. I m'agradaria fer-te un seguit de preguntes a través del text que has escrit per la biblioteca i per aquesta exposició. I una de les coses que m'ha cridat l'atenció, comences explicant que el llibre de text, bé, primer comences explicant que a Europa Occidental la importància del llibre, la importància que tenim nosaltres al llibre a través de la Bíblia, parles al començament de l'Europa del nord, en el que jo crec que suposo que és a través del luteranisme, és a dir, que tu pots accedir, no et fa falta cap intervenció, o sigui, cap mediador en el que tu pots interpretar la paraula de Déu, que tu comences, o sigui, tu com pots llegir la Bíblia i això, tal com expliques, va fer que la gran majoria de la població sapigués llegir, que no vol dir que sapigués escriure. Ho he trobat molt interessant, és una cosa que sí que clar se sap, però que realment és com la llavor que fa que el llibre prengui importància en la nostra cultura occidental. I després expliques que a partir de la Revolució Francesa comença l'escolarització. L'escolarització, com expliques tu, és l'Estat, llavors qui se n'ocupa, i la importància del llibre de text. I una mica m'ha cridat l'atenció, això que expliques, si ens ho poguessis aprofundir una miqueta més, això de Barcelona com a indústria editorial, a partir de l'exposició de 1988. És a dir, és veritat que la majoria de llibres de text que trobem tant a l'arreu de l'estat espanyol i a Mèxic i d'això són editats a Barcelona. Com es va donar aquesta situació de que fos el focus principal de la indústria editorial, que encara continua? Es pot dir que amb l'editorial Planeta i d'això encara som hereus, no? D'aquesta llavor. Si ens poguessis una mica conceptualitzar. Bé, gràcies, Elsa. Jo el tema aquest no l'he estudiat en profunditat, però m'imagino que a Barcelona, en 1888, ja tothom diu que Barcelona ha crescut a base d'aquestes efemèrides, no? Després de l'exposició internacional del 29, dels Jocs de la Mediterrània del 55 o dels Jocs Olímpics del 92. Clar, Barcelona es troba en una posició que se li havia obert un mercat. El 1888, 4 anys abans del 400 aniversari del descobriment d'Amèrica. Barcelona avui en dia no té probablement no assumeix tant com abans aquesta dimensió americanista. Ho dic perquè hi ha un mercat que no només és el mercat espanyol, hi ha el mercat, és a dir, una burgesia que ha fet impremtes, que ha fet indústria, que ha fet editorials, perquè això necessita un teixit social, perquè hi ha una indústria tèxtil i aquesta indústria tèxtil també genera una necessitat de que la gent llegeixi, de que la gent sigui catequitzada a través de catecismes i que per tant sigui formada. És a dir, tot un procés industrial, també la indústria genera no només un procés de
de producció, sinó també genera un procés cultural. Aquesta Barcelona o aquesta Catalunya plena d'ateneus, de cercles recreatius, d'una sèrie d'associacions de cada poble, doncs tenen una biblioteca i, per tant, d'alguna manera doncs, es necessita un mercat editorial. Per aquest mercat editorial la importància no està pensada en Catalunya ni en Espanya, que també, sinó sobretot en Llatinoamèrica. Quan són unes repúbliques que s'han independitzat i que llavors doncs, encara queda doncs, Cuba i Filipines, naturalment, i Puerto Rico, això és per del 98. Per tant, hi ha un mercat, la presència mateix del monument a Colón, això ho representa. Aquesta Barcelona que té aquell dit de Colón que tothom diu que no indica Amèrica, però sí que indica que hi ha negoci. I llavors, doncs, per tant, això per l'altra banda. I per l'altra banda, jo crec que la proximitat a França, és a dir, hem de pensar que el ferrocarril a finals del segle XIX ja ha connectat Barcelona amb Portbou i Portbou amb París, i Barcelona-París deu ser un dia i mig de tren, 24 hores de tren. Això vol dir que en un país en què la cultura llavors no era anglòfila, dominant, sinó que era francòfona, doncs està clar que les grans editorials parisines, Lévy, Kalman, Hachette, d'aquestes grans, Garnier, totes aquests llibres venien aquí, i naturalment hi havia és a dir, París és la capital del món, fins que Nova York ho serà a començaments del segle XX. Per tant, d'alguna manera, Barcelona està entre París i Amèrica, i això fa que sigui un lloc on esclar, en una època de comunicacions marítimes, hi ha navegació amb vaixells de vapor, no només hi ha vela, a finals del segle XIX, i per altra banda, que estigui molt a prop de París. Per tant, tenim una font d'inspiració, que és París, i una estructura d'estat com la francesa, evidentment escolar molt potent, perquè això els francesos, sobretot a la Tercera República, des de 1870, i bàsicament a partir de Jules Ferry, que és 1880. És a dir, França és l'estat educador. L'estat educador. I continua tenint importància. I continua. Això la monarquia borbònica, ni els liberals ni els conservadors no ho havien assumit, encara que van fer la llei d'educació del 57, 1857 i Moyano. Clar, finals del segle XIX és quan la modernitat toca la porta, Barcelona fa l'esforç per trencar les muralles, que ja l'ha fet uns anys abans, i per posar-se al mapa. Jo crec que hi ha un mercat colonial i la burgesia veu que la cultura és un negoci, és a dir, hi ha una indústria cultural. I el llibre de text i el material escolar, perquè aquí hem de posar tot el material, mapes, pissarres, el que vas explicar. És a dir, tot allò que s'utilitzava en una escola, és a dir, que aquestes empreses no només feien llibres, sinó tenien catàlegs de tot un ventall de Ercelevina i una sèrie d'editorials, Blascamí, amb alguns que oferien uns catàlegs, Bastinos oferien uns catàlegs amplíssims. Amplíssims vol dir que una quantitat d'utillatges, microscopis, diapositives, les primeres que a França, és a dir, o mapes. I tot això fa que Barcelona sigui un embrió d'una indústria cultural que batega molt fort i que hi hagi moltes empreses. Naturalment, i també hi havia els interessos de la indústria paperera, perquè, clar, hi ha un altre negoci, que és el paper, que el paper generalment ha estat en mans dels bascos. I llavors, doncs, clar, perquè per editar llibres necessites paper. I llavors, no, ho dic perquè, clar, aquí el mateix recordem que el Godó, doncs, en un determinat moment, ell crea la seva pròpia indústria paperera, perquè per no dependre del mercat del paper, per poder editar La Vanguardia, que és el primer diari, hem de pensar que La Vanguardia ja comença a ser un diari probablement a finals del segle XIX encara no, però a començaments del segle XX serà un gran diari d'abast, serà gran rotatiu. Sí, que crea opinió. Ja dic, a 1888 no, perquè el nom de La Vanguardia ja vol dir que és un nom, i això ho explica molt bé en Gaciel a tot arreu, amb la història de La Vanguardia, però que era un nom que venia de la tradició, podríem dir, liberal, no? És una tradició liberal, conservadores i liberales, doncs La Vanguardia és de liberales, diari castellanitzat, però en qualsevol cas ja la premsa comença a ser en aquest context, per tant també hi haurà liaisons, hi haurà connivències entre la indústria editorial i la indústria periodística, la incipient, amb una Barcelona que té molts diaris, molts més cares, i a més en matí i tarda,
amb tiratges probablement més curts, però qualsevol en té molt. El que passa que la indústria paperera, que està en mans dels bascos, repeteixo, bàsicament, en aquells moments, i tot el començament del segle, doncs clar, també és una nova indústria, és a dir, hi ha una indústria tèxtil, però també una indústria paperera, també hi ha un mercat, hi ha una escolarització, un conjunt de factors, i la visió americana, és a dir, hem de fer negoci, allò que tradicionalment Catalunya fins al segle XVIII diuen que no havia fet, perquè no s'acceptava que Catalunya negociés, uns diuen que sí, altres que no, però en qualsevol cas aquesta visió americanista. Jo crec que això fa que Barcelona sigui... I París, sempre París, vull dir... Com a referent, París com a... París, el referent, sí. I està en contacte amb tota la cultura mundial perquè els francesos tenen aquelles grans revistes enciclopèdiques, la Revue de Monde, dels dos mons, és a dir, que la Revue Britannique, o sigui que un senyor podia estar a l'Ateneu Barcelonès al cas del que passava a Anglaterra i llegir en francès. Llegir en francès. Ostres, molt interessant, Conrad. Mira, Conrad, després també et volia parlar, expliques, en el text aquest expliques doncs, que l'escola, en el moment que es va decidir escolaritzar tots els nens i a través de l'estat liberal, en el qual el que jo entenc és que es vol crear ciutadania, és a dir, crear el ciutadà d'un estat liberal, el que s'intenta és, a través de l'escola, poder crear aquests ciutadans i unificar llengua, història, que ara se'n diu molt de relat, és a dir, la història de la nació-estat, i el que m'ha cridat molt l'atenció és la referència que fas aquí a Catalunya, en el que el mestre necessitava, el mestre català i catalanoparlant, necesitava el auxiliar del maestro catalán en la enseñanza de la lengua castellana de Salvador Genís. Curiosament, a la biblioteca familiar de casa meva tenim els 2 volums d'aquest llibre i fa temps, tu expliques que la idea de l'estat liberal era arraconar les llengües, o sigui que l'única llengua fos el castellà, arraconar les llengües diferents de les altres llengües del territori espanyol i que la idea de l'estat aquest liberal era una única llengua, un únic relat, una única història, un ciutadà modèlic, en el cas dels nens expliques que passaven de l'escola a la caserna i que les nenes passaven de l'escola a casa i per tant se les havia d'educar en les feines de la casa, és a dir, la cuina, cosir, tot el que fos autosuficient per elles per portar una família. Doncs aquest llibre que expliques de l'auxiliar del maestro català, curiosament vaig llegir fa anys el seu pròleg i el mateix Salvador Genís demana, suposo que perquè ell ho veu, demana que l'escola no deixi de ser bilingüe. No sé si recordes aquesta demanda que no es va fer... És en el pròleg, I a més que et recordo que pot ser que siguin 2 volums aquest llibre? Jo, pel que tinc entès, és un volum, però vaja... És un volum. Potser es va editar després, perquè és el que expliques tu. És un llibre que es va editar moltíssim, és un clàssic. Això demostra, primer de tot, que l'estat liberal vol centralitzar, vol uniformitzar. I també no només la parla, la llengua, sinó també el sistema de mètric. Per tant, el patró metre que s'imposa que l'ha implantat la Revolució Francesa i s'ha acabat amb totes les mesures que jo encara quan anava a l'escola... No, però com sí, xicres, jo quan anava a l'escola encara em feia fer un problema que era una gruesa era amb 12 dotzenes, i eren 144 unitats, i així, per tant, vol dir que durant molt temps, i la famosa arroba, amb els manuals escolars dels anys 20 i 30 encara es troba. La arroba ara que utilitzem com a adreça electrònica era una arroba, i per tant era una mesura de pes. Aquest sistema d'unificació és de tots els estats liberals. Per tant, això es dona a França amb l'eliminació dels patuars i això es dona a Itàlia quan fan la unificació. Per tant, el desig de tenir un sol sistema monetari, per tant la pesseta, que aquest nom sí que és català, doncs tenir un sistema de control numèric, que això facilita. Clar, els nens això els va fer els problemes, això anaven directes, és a dir, directes en el sentit que havien de fer conversions de monedes, de lliures jaqueses, de jaca o de cadis per fer un problema si l'hem de pagar, per tant, la unificació de la pesseta. El tema és que, clar, aquí es va, el català era una llengua que no servia des del punt de vista de l'Estat. Queda com una llengua d'ús domèstic, agrícola i ús domèstic. I ja està. Fins i tot jo encara recordo quan anava a l'escola allò que em deien les paraules que en castellano empiezan por
que en català tenia un mestre que havia, doncs, clar, naturalment represaliats i tota la història, als anys 50 ens deien, i 60, les paraules que en català empiezan por F, en castellano se escriben con H. Finestra, Això, ai no, això és visió. Clar, farina, harina, és en veritat. castellano escribe... Hormiga. Hormiga, és a dir, les que en català s'escriben con F, per tant vol dir que ells eren conscients que el català havia de posar-se al servei del castellà, les que escriuen per F en H. Ara bé, també val a dir que hi va haver un moviment, sobretot a començaments del segle, amb algun bisbe, com Torres i Baixes, que van començar a reivindicar la necessitat d'ensenyar, si més no, en català, el catecisme. I aquí ja va haver els grans problemes perquè, clar, com diem, de fer una escola bilingüe. Precisament l'Església a Catalunya sí que ha fet un paper, i dels mèrits que té el seu haver és haver defensat la llengua catalana com a llengua vehicular durant determinades èpoques. També té pàgines fosques, naturalment, a l'època franquista. Però en aquest cas concret sí que a partir de 1906, davant la imposició d'explicar fins i tot les veritats de la fe cristiana en castellà, doncs s'imposa. Per tant, naturalment, aquesta és una lluita, les llengües estan en lluita i unes s'imposen a les altres, això és evident, i per tant és possible, i jo no recordo ara el pròleg... No, evidentment no ho va aconseguir, o sigui, era com una crida... Però a partir de 1906 hem de pensar que ja hi ha una reclamació que, si més no, l'ensenyament del catecisme, que va fer amb capellans, amb nens que probablement molts d'ells no estaven escolaritzats, però que en canvi sí que estaven catequitzats, és a dir, anaven a la catequesis o després de sortir a missa s'havia de fer en català. Per tant, sí que, no dic que hi hagués una resistència forta, però com a mínim sí que hi havia el desig de no perdre la llengua catalana, a part que hi havia pedagogs com Flos i Calcat que ja van reivindicar en 1888, si mal no recordo, que té un text sobre la importància de les escoles catalanes. És a dir, la idea que hi ha d'haver una escola catalana és molt anterior, és a dir, 1888, ara la data doncs no la recordo ben bé, però jo mateix, quan era jove professor, ja vaig fer una edició facsímil d'aquest text que vaig trobar a la Biblioteca Arús, en què reivindicava que clar, és un altre model, davant de l'estat centralista unificador, doncs un estat federal, que és la idea de Valentí Almirall o de Pi Margall, que òbviament això no va reeixir, va ser un fracàs per la petita burgesia catalana, no de la gran burgesia, que el que volia és tenir la mirada posada als Estats Units o la mirada posada a Suïssa, i no tant a França. I que per tant, aquesta és una vella polèmica que l'estat liberal guanya, naturalment, i el franquisme ho acaba de reblar. És a dir, el franquisme va ser portar a aconseguir aquesta uniformitat en tot, amb la gimnàstica, amb el llenguatge corporal, en tot. I com tu has plantejat, has dividit entre l'esfera pública i privada, el noi i la noia, el soldat pel noi, i la milícia, i la noia l'esfera privada, la qüestió domèstica. Però probablement això ens demostra aquest llibre que hi havia necessitat d'ensenyar el castellà, el propi mestre, el que havia de transmetre la llengua de l'Estat, o sigui, tampoc era coneixedor. Aquest petit exemple de les que s'escriben, les que se pronuncien en català, ens ho deien en castellà, Ostres, sí, però... Se suposava que la gent parlava el català privadament, però que no escolarment, perquè tot era en castellà. Sí. No, molt interessant. Després, del que he llegit en aquest escrit també en trec la importància tant per l'Església Catòlica com per l'Estat liberal, la importància de l'impremta i del llibre, com el que expliques tu en els llibres de text a les escoles i els llibres de catecisme. I llavors parles de Ferrer i Guàrdia, i no tant per parlar del Ferrer i Guàrdia, sinó d'aquesta època, la importància de l'impremta i de la lletra escrita, una mica que ens parlessis, que Ferrer i Guàrdia també ho feia, i sobretot, evidentment, Freinet, això de la impremta una mica escolar, és a dir, la gran importància de la lletra escrita per l'escola i que els propis nens fossin els productors dels seus escrits i que després estiguessin impresos, com passava a moltes escoles, i com bé ja saps, Conrad, a l'Escola del Mar tenien la revista Garbí, que era importantíssim, que tothom, i el cronista de classe, en el qual, en lloc del cronista de la ciutat, el cronista de l'escola, en què escrivia tot el que passava, feia la crònica del dia, i que després això quedava imprès.
i que ens fessis com una pinzellada que això demostra la importància de la lletra escrita en tota aquesta primera unificació escolar. No tant, vull dir que les dues parts, com si diguéssim, l'estat liberal, l'Església i fins i tot les escoles llibertàries en Ferrer i Guàrdia, la impremta era com un nucli important, un suport. Sí que m'agradaria fer un comentari del Ferrer. Ferrer també fa una impremta, Sí. Fa publicacions de l'escola moderna i, per exemple, el pare de Federica Montseny va fer un text, el llibre de lectura, que era Sembrando Flores. Sembrando Flores és un manual que, a més, es va reeditar, la CNT el va reeditar a França en els anys del franquisme i es troba a la biblioteca de l'UBS de Geografia i Història. El que passa que també vol dir significar que vaig llegir en un llibre d'un periodista català que va passar el martiri de la Guerra Civil, ho dic perquè era catalanista i de missa, per tant, durant els anys 30 de la guerra amb el bisbe a les esquerres per ser missaire, i quan van entrar els franquistes malament per ser catalanista. És a dir, doble repressió. Aquests van rebre per tot arreu també, i a més que ens en parla poc. Doncs bé, aquest personatge, que és en Brunet, explica en un llibre que va publicar ja durant el franquisme, que va tenir, és un llibre de confessions, que jo vaig trobar amb una dedicatòria a l'Ignasi Agustí, que havia sigut un dels propietaris d'editorial, un dels directors generals, que estava al darrere del grup Argos Vergara, que això recorda empreses editorials barcelonines, i Ignasi Agustí havia sigut un franquista, president de l'Ateneu, i el famós Guido Rius, un home òbviament important, però òbviament explica, i amb aquesta dedicatòria em va fer molta pena, perquè en Brunet li deia amb en Agustí, gràcies Agustí per treure'm de la misèria i del fang on vivia. I aquest llibre suposo que li havia donat alguna feina, i llavors quan ell va escriure aquest llibre als anys 50, que jo vaig trobar, en la dedicatòria en una llibreria de Vell, en un drapaire, està al Correu de la República aquest llibre, si no recordo, doncs allà explica que per què no va triomfar. La pregunta és per què els anarquistes que tenien tanta implantació a Catalunya, com per exemple van demostrar a l'any 37, que es van enfrontar obertament amb els comunistes, amb aquest tema. És a dir, quan el moviment obrer català està en mans anarcosindicalistes de CNT-FAI, com és que això no havien triomfat abans? Perquè, és a dir, i llavors el gendre d'en Ferrer i Guàrdia, que era Jaume Brossa, que sap una filla de Ferrer, en Jaume Brossa, que era un home, diguem-ne, modernista, no noucentista, actualment, amb ambient anarquista és d'estar més propers als modernistes. El noucentisme, d'Eugeni d'Ors. No de la gent d'ordre, sinó de la gent d'alguna manera que més arrauxada. Arrauxat i que busquin la intimitat dels sentiments. Doncs en Brossa li comenta amb en Brunet, en un dinar que diu que té lloc a l'Ateneu, suposo que hem de posar a Barcelona als anys 20 o als anys 30, no donar la data, en què diu que el que va aturar Ferrer va ser el pare Claret. I el pare Claret, Sant Antoni Maria Claret, un home molt bel·ligerant, per l'altra banda, que havia, no explicarem la història. Recordem que a Catalunya avui hi ha l'editorial Claret i que la llibreria Claret està al carrer Roger de Lúria. Per tant, doncs, això té una llibreria i té una editorial, l'editorial Claret, és a dir, sempre hi ha llibres al darrere. Doncs amb les seves estampes, en tots els seus catecismes, en tots els seus llibres, El camí dret per anar al cel, per exemple, diu que quan anaven a predicar els anarquistes ja havia passat el pare Claret i que el pare Claret els havia cristianitzat, o sigui, havia aconseguit allò que la industrialització havia originat. La industrialització va fer perdre la fe la gent amb l'església i amb les creences. Això va passar a Anglaterra també del segle XIX i és quan es fan tantes esglésies neogòtiques a Anglaterra. Hi ha una recristianització de la societat. Aquesta recristianització de la societat i la Sagrada Família és un exemple d'aquest model, perquè encara continua, perquè neix en aquella època, diu el gendre de Ferrer Guàrdia. Per tant, el gendre de Ferrer reconeix que la batalla ideològica va tenir una vessant llibresca, podríem dir, publicística,
que a través d'estampes, a través de novenes, a través de setmanes pietoses, a través de llibres sagrats, el Pare Claret. Això és el que volia dir. Per tant, el llibre, a vegades pensem que les idees són importants, però clar, ho són, però aquestes idees s'han de portar a la gent. S'han de transmetre a través del llibre. I està clar, i aquí els anarquistes, o com a mínim el gendre de Ferrer Guàrdia, que alguna cosa devia saber, doncs reconeix que el Pare Claret els havia espatllat moltes vegades possibles afiliats que havien retornat o havien recuperat la fe cristiana. Si més no familiarment, això és molt possible que fos veritat, sobretot a la Catalunya rural, a moltes colònies industrials. El tema de Freinet té la gran avantatge, aquesta pedagogia de Freinet, en què Freinet era un pedagog que, com sabem, va quedar malferit a la Primera Guerra Mundial. Per tant, havia perdut la parla. És a dir, parlava, però amb moltes dificultats. Això va fer que ell mateix, com a mestre, i com un mestre progressista, i sindicalista, i progressista i d'esquerres, creés un sistema en què els infants treballessin. És a dir, més que el professor faci classes dogmàtiques i classes magistrals, siguin els alumnes que treballin. Per això la pedagogia de Ferrer, de Freinet, quan algunes vegades pregunta com la podríem qualificar, si la pedagogia de Ferrer la podríem dir racionalista, per exemple, com una idea força, que hem de recordar de la pedagogia de Freinet, és una pedagogia molt cooperativista, molt cooperativa, és el treball cooperatiu. I aquí és la gràcia aquesta del tema de la impremta. I pensar, per altra banda, que molts d'aquests nois que anaven a aquestes escoles, la impremta donava la possibilitat de treballar de caixista en un taller. La major part de líders sindicals i de líders obrers, des del Pablo Iglesias, parlem de l'històric. Sí, del Paulino Iglesias, diguéssim. Del fundador del PSOE. Del PSOE. Pablo Iglesias, que surt de Bilbao amb la seva mare i a peu es planta de Madrid. O agafem els tipus llibertaris com l'Eudald Canivell, que serà el gran home que posarà en marxa la Biblioteca Rus, que era un burgès lliure pensador maçó, però l'Eudald Canivell, tots ells venien, i el mateix Anselmo Lorenzo, que era el gran líder dels anarquistes, l'home sant laic estimat per tots aquests eren obrers il·lustrats, per tant, que sabien, però no autodidactes. I, per tant, una de les feines que feien aquests obrers liberals era treballar a impremtes, caixistes, perquè, clar, en tipografia s'havia de tornar a picar tot el text. Cosa que ara, doncs, tot això els joves no saben el que és, però, vaja, això no dic perquè jo mateix, que he dirigit algunes revistes, quan ho fèiem en tipografia, sé que era un embolic. Per tant, vol dir que el treball de la impremta, en el cas de Freinet, té dues funcions. No només la funció entre els infants que ensenya a treballar en equip, que segueixen tot el procés de producció, és a dir, des que pensen de què parlaran, dels dibuixos que faran, de les històries que explicaran, i que, per tant, hauran d'implicar totes les matèries. Això esdevé una espècie de centre d'interès, una idea força al voltant de la qual treballen, que acabaran amb mòduls, òbviament, aprendre la tipografia, sinó que a part de fer la publicació, que després s'emportaran a casa, que ensenyaran als pares i que intercanviaran a altres escoles, era una sortida també professional. És a dir, a veure, la impremta era un dels llocs naturals on hi havia molt, és a dir, els sistemes de producció eren molt més lents, és a dir, eren molt més lents. És a dir, que jo crec que la impremta, jo no dic que tingués Freinet aquesta possibilitat, però, per exemple, les escoles salesianes, les escoles que es funden i que a Barcelona tenen tanta importància, perquè la presència dels salesians a Catalunya des de Sant Juan Bosco és present, els de Sarrià són els més coneguts, però n'hi ha a tot arreu, que és la versió, diguem-ne, d'entendre l'escola com una escola de taller, com una escola d'aprenents, perquè aquests joves no es descarrin i s'allunyin del lliure pensament i de l'anarquia i tornin als redors de l'Església o al cercle de l'Església. El que és curiós que aquestes grans institucions pedagògiques, la impremta sempre ha estat present. Per tant, jo crec que la impremta cal veure-la com a mínim amb més d'una visió. L'edició de Freinet és pedagogia cooperativa i una pedagogia de la totalitat. I, per tant, aquí entra en joc l'escriptura, l'expressió, l'ortografia, els números, els contes, la creativitat, el treball manual, la fusió entre el treball intel·lectual i el treball manual. Perquè, d'alguna manera, l'escola tradicional se l'acusa de ser, o era, excessivament llibresca i repetitiva i memorística i amb molt poca activitat manual. Freinet, doncs, aconsegueix
unir les dues Les dues dimensions. coses, i a més... La formació intel·lectual amb la formació manual. Professional, per també, això, no? que era un somni de la pedagogia proletària, de la pedagogia integral anarquista o de la pedagogia politècnica, de la pedagogia soviètica, o podríem dir marxista soviètica després. És a dir, aquest divorci entre el treballador intel·lectual i el treballador manual. Clar, la impremta permetia fusionar les dues línies. O sigui, fer obrers il·lustrats. Era com fer obrers il·lustrats, o sigui, treballar... I trobés il·lustrats, que il·lustrats podien ser perquè d'alguna manera deixessin les cabòries, diguem-ne, de l'anarquia, vist en tradició salesiana, per exemple, de Sant Juan Bosco, que treballa amb els infants de Turí, que estan, i recordem que el temple expiatori, Barcelona té 2 temples expiatoris, el primer és el del Tibidabo, que òbviament que això és una proposta de Sant Juan Bosco, ho dic perquè Barcelona té 2 temples pels pecats que fa aquesta ciutat, per totes les persecucions, la crema d'esglésies, no només la seva família, i són coneguts internacionalment per aquest temple, que ningú oblidi després altres qüestions sobre Barcelona, no? I per altra banda, perquè a vegades volem passar pel que no som, és a dir, o negar a vegades el que hem estat, en qualsevol cas. Clar, també amb aquest obrer il·lustrat amb tradició cristiana per una línia, i per la tradició obrera va el de despertar les consciències, perquè esdevindrà el que sabrà llegir, i el que diu la mateixa Federica Montseny, que ella que sabia llegir, quan vivia a Horta, anava al mercat i que ella llegia els diaris a les dones, a les que venien i a les que anaven a comprar. És a dir, aquest fet de tantes vegades vist i fotografiat i fins i tot pintat, en què hi ha un obrer il·lustrat que sap llegir, que no vol dir que sàpiga escriure, però que sap llegir i llegeix amb un coro, amb una sèrie d'obrers al seu costat. És a dir, aquesta conscienciació de la classe obrera, la lectura com a despertar de la injustícia social, la premsa com a instrument per despertar la consciència social. Ostres, que curiós, perquè ara això m'has fet gràcia perquè precisament tinc uns familiars que tenien una fàbrica de suro al Baix Empordà, feien taps, una botiga de suro que se'n deia, i tenien a un obrer només llegint el diari mentre els altres treballaven, i era exclusivament aquesta persona, mentre els altres anaven treballant, que els anava llegint el diari, tal com... Vull dir que això era una cosa absolutament habitual. Sí, a més a l'indústria del suro, que això és Baix Empordà, Sant Feliu de Guíxols, i la indústria tapera, dels taps, i naturalment és una indústria que la burgesia catalana comença a posar de moda a finals del segle XIX, vinculat a quan el xampany i altres begudes es posen de moda a Europa. I Mundet, i el campus de Mundet li devem molt, tota aquesta indústria... Aquesta indústria tapera. Aquesta indústria tapera i la família Mundet, m'imagino que també, que eren de Sant Feliu, Sí, eren de Calonja, però tenien, eren de Calonja, però Sant Feliu i això. Sant Feliu, el camí entre Palamós i Sant Feliu de Guíxols, el Baix Llobregat, del Baix Empordà, no ho diré pas. I que construeixen un tren. Sí, exacte, construeix un tren per poder... Un tren de via estreta, que és el que anirà des de Sant Feliu fins a Girona. Sí, el carrilet, per portar. El carrilet, que avui és una via verda, Escolta'm, Conrad, una cosa que també no en parles, però que me n'has parlat abans a vegades, clar, no és exactament llibre de text, però sí que va haver-hi, que ara podríem dir que serien els tutorials que es fan amb YouTube, però la importància també del llibre d'autoaprenentatge. Suposo que també hi havia tot un... Bueno, clar, és diferent, perquè suposo que no eren dirigits... El llibre d'autoaprenentatge és una cosa més posterior. D'acord. El que sí que he trobat, i ara, si em permets, l'hauria de buscar, perquè m'hauria d'alçar com soc, i he trobat un llibre, i és l'última adquisició que vaig fer el dissabte passat, el llibre del mestre. El llibre del maestro. És a dir, llibres, i aquest ja us arribarà a la biblioteca properament, en què hi havia la pauta dels exercicis i dels problemes que el mestre havia de posar. O sigui, que de fet aquest llibre escolar ja canalitzava moltíssim l'acció pedagògica, és a dir, no només el llibre, no només el manual, és a dir, el llibre que l'infant havia de llegir de lectura o el d'aritmètica, sinó el d'història, sinó que a més hi havia una guia
com que estem en una estructura pedagògica que el protagonisme és el mestre i no l'alumne, que l'alumne és un ésser passiu i no actiu. El receptor del coneixement. El receptor, i llavors ja és unidireccional, més que reivindicar el treball de l'alumne, el que es reivindica, doncs el faciliten aquests llibres, és el treball del mestre. Per tant, hi ha molts d'aquests llibres que hi ha llibre de l'alumne i llibre del maestro. Del mestre, carai. Com a guia pel mestre. I llavors he trobat amb una editorial preciosa, és un llibre preciós, que si hagués començat l'hagués pogut tenir aquí al damunt la taula de treball, era que és un llibre on hi ha tots els exercicis pel mestre, o sigui que el mestre tampoc s'havia d'esforçar massa. Sí, ja estava guiat ja estava guiat no només pel manual, sinó que les mateixes editorials feien un llibre pel mestre. És a dir, entre tot l'utillatge i l'univers productiu que feien aquestes editorials, ja sabien les activitats que s'havia de fer. Per tant, tot venia. Jo crec que el tema de l'autoaprenentatge, això cal esperar-ho a la Llei General d'Educació a partir dels anys 70 a casa nostra, perquè és quan es posa de moda en bona part l'ensenyament programat, i educació que ve en dels Estats Units, i llavors eren aquells llibres que deien, per exemple, de lectura, que deien si vostè està a la pàgina 15, té 3 solucions, tries la pàgina, si la pàgina no era correcta, te'n reenviaven amb un feedback. Són llibres basats sobre un sistema molt elemental cibernètic, però això que venien de tècniques conductistes, bàsicament d'aprenentatge dels Estats Units. I és posterior, no? Diguéssim d'aquesta... I és molt posterior. D'acord. Això l'engròs, això no vol dir que hi pugui haver una experiència pedagògica als anys 20 o 30 d'aquest sistema, però l'engròs, parlant de l'escola massiva, del que és l'escolarització a gran escala, això no es dona perquè l'escolarització va ser, parlo des de la perspectiva nostra, tradicional fins 1970. És el que anava a dir, que hauria de ser els anys 70, finals dels 60. Això no vol dir que hi ha mestres que segueixen els mètodes de l'escola de la Marta Mata i del recensat als anys 60 o dels anys 50, educadores com la Codina. Hi ha una sèrie d'educadores de mestres que són innovadores. Així ja ho sabem, però estem parlant de l'escola a l'engròs i de l'interès de les editorials, bàsicament, que va per aquí. L'autoaprenentatge és una idea molt més posterior, no? Clar. Molt més posterior. Quan parlem d'aquest llibre escolar, i vosaltres, quan heu fet totes aquestes classificacions sobre el llibre, també utilitzeu 1970 com a data... Sí, com a data, exacte, com a trencament, exacte. De demarcació. Sí, tens raó. I em sembla que està molt ben triada la data de demarcació, perquè és la Llei General d'Educació, que ja és una concepció pedagògica totalment nova. Diferent. Fins a llavors és una escola tradicional. I, Conrad, ara així ja per acabar, m'agradaria, ja que hem anat al passat, dels inicis de l'escola i el llibre text com a brúixola del coneixement, és a dir, com a l'eix en el que tota l'escola hi girava, ara anem al món actual, ens en vam parlar una mica. Què està passant en el sentit de que actualment el llibre de text està desapareixent de les escoles i no és el referent. Jo, aquí també tenim una companya com a exalumna d'una escola, l'escola Sunio, en el que ja quan es va crear, el seu eslògan era no fem servir llibres de text, sinó que era un material que feia cada professor, doncs parlar una mica d'aquesta, no em vull dir moda, perquè si no sembla com despectiu parlar de moda, però això, que estan absolutament desapareixent els llibres de text de les escoles, fins i tot el llibre com a objecte, dic en l'àmbit escolar i universitari, que és el que parlàvem ahir, el llibre com a objecte, i doncs aquest, no ho voldria dir, però aquest com imposició del relativisme, que se'n diu, a través, i que parlàvem del maig del 68 i de l'avinguda de la postmodernitat i el que deies ahir una mica la lluita o destruir l'acadèmia amb majúscules, és a dir,
l'autoritat i per tant el llibre com a eina el llibre de text com a eina repressora. Una mica que ens fessis, tampoc no cal aquí entrar en un debat perquè pot ser llarguíssim, però que pot ser molt llarg, una mica una pinzellada de la situació actual, tampoc no què en penses, sinó com ho veus El que veiem, i jo crec que no estic jo sol aquí, sinó un grup de professors, i jo sóc el més gran, però molts són relativament joves, per mi són molt joves, doncs el que veiem és que els nostres alumnes no llegeixen. Primer, la primera actitud que pots prendre dient el món va molt malament, abans llegíem, ara no llegim. Si ho analitzes amb una certa profunditat, veus que el que ha canviat també és el món. El món ha canviat molt i llavors, clar, vosaltres poseu amb aquesta demarcació 1970, que l'heu posat 2 anys després del maig del 68, i allò no deixa de ser el maig del 68 doncs és una anècdota perquè hi ha altres elements, vull dir, hi ha altres dates amb aquells al voltant, la lluita dels Estats Units pels drets civils, que ve anterior, etc. Però el mateix Jocs Olímpics a Mèxic, amb l'actitud dels atletes afroamericans, és a dir, estan canviant moltes coses. Nosaltres, la primavera de Praga, nosaltres diem maig del 68 per entendre'ns, però això és un pur convencionalisme. El que ha passat que vivim una època que ja no és moderna, on el llibre és un fill de la modernitat, comença amb Gutenberg i el luteranisme, com has dit tu, li dona tota la força, i la modernitat és el descobriment d'Amèrica i per tant és el llibre i òbviament doncs això és segle XV-XVI. Però naturalment nosaltres, els de la meva edat, hem sigut testimonis del trànsit d'un món modern a un altre món, que és més modern que mai, que pot ser hipermodern, postmodern. És un món, doncs, si algú podria dir si el món modern era un món humanista, o l'humanitat i les humanitats tenien un gran... Ara estem en un postmodern que és transhumanista, amb unes noves concepcions fins i tot biològiques i sobre la vida, perquè això té moltes lectures. Clar, el llibre de text era un manual, i és un manual tancat. Hi havia llibre de text a primària, a secundària, als batxillerats, la història de la filosofia de Maria, es devien guanyar aquells professors de secundària moltes vegades molt més amb el manual, els catedràtics de dret, el Cuello Calón, el Juan Miquel Història del Dret, Història del Derecho Romano, el manual del Derecho Romano, aquells manuals era un saber tancat. Però clar, la postmodernitat ha impugnat o va impugnar l'autoritat, no? I llavors l'autoritat i l'autoritarisme, que ara és un concepte que hem de guanyar, d'Auxere, que ens hem de fer grans, i per tant l'autoritat no pot venir de la potestas, de la potestat. Aquells manuals reflectien una certa potestat i un saber que anava lineal, de dalt a baix. Clar, ara estem en una estructura de pensament que ja no és lineal, ja no hi ha jerarquia, sinó que hi ha horizontalitat. I clar, en un món horizontalitat, el maig del 68 jo crec que el que sí que va portar va ser el concepte d'interdisciplinaritat. És a dir, que quan jo vaig arribar a les aules de la Facultat de Filosofia i Lletres al començament dels 70, el 71 recordo, la paraula de moda era interdisciplinari. Ja s'entenia que per fer un discurs sobre la pedagogia no es podia anar només des de la pedagogia. Es necessitava la psicologia, la història, la filosofia i l'antropologia. I qualsevol professor que llavors es presentava, sigui de geografia, o fos d'antropologia o fos de pedagogia, sobretot els joves, els professors joves de llavors, els que bategaven amb el maig del 68, molts d'ells havien nascut ja acabada la Guerra Civil o l'any 40, o que tenien 27, 28 anys, aquells professors doncs el que tenien la paraula interdisciplinaritat. Ara en diem això en xarxa, estar connectats, i per tant el saber ara ha passat, ja no hi ha jerarquia, passa del que el crea al que el rep. Ara el construeix el que el rep. Clar, estem en un plantejament formalista. No hi ha continguts. I aquest és el problema que tenim els professors veterans quan anem davant d'alumnes, que expliquem continguts, històries. I expliquem no només històries, com jo he explicat aquí, fets històrics, sinó vivències i experiències. He explicat l'anècdota que li va passar a Manuel Brunet amb en Jaume Brossa, que era el gendre d'en Ferrer. Això als joves no els és gens significatiu, perquè clar, això és la meva construcció. Per tant, ells han de construir el seu saber. Clar, per tant, és un saber
cada un, per tant, i per això doncs, ja fixes que es parla de competències, perquè de fet hem despullat el saber i la transmissió del saber de continguts i ha quedat amb una... Bàsicament el més important és no el contingut, sinó el continent, és a dir, les estructures que generen la possibilitat que cadascú construeixi el seu propi pensament. Clar, en aquest sentit, l'acadèmia ha quedat molt erosionada. És a dir, el saber acadèmic era un saber cert, clar i distint, tal com havia plantejat la modernitat, i després el marxisme, que havia estat el gran contrapunt al discurs burgès liberal de la modernitat, doncs ens havia donat ja una altra veritat. Pravda, el famós nom del diari en rus, del Pravda, la Verdad, del Lenin, exacte. Ara no hi ha Pravda. Ara ja no hi ha Pravda. És a dir, clar, segur que el diari pot continuar, però és obvi que la situació de Rússia i l'ensorrament del mur de Berlín i l'ensorrament de la URSS 2 anys després, als anys 90, els últims 30 anys, no és més que una conseqüència d'aquest canvi de mentalitat que es va produir a redors de l'any 70. 20 anys després la URSS no va poder continuar, perquè el que estava canviant era el món i ells continuaven a analitzar-lo en categories modernes. Clar, aquest és un problema que tenim els professors veterans, que hem d'entendre el món postmodern amb categories modernes. I això, a mi, personalment, i per altra banda, podem caure amb el parany de ser fòssils. És a dir, si recuperem el llibre de text no és perquè jo fos un exemple, sinó que jo és un testimoni d'una època, però no hem de retornar amb allò. Llavors, aquesta és la situació, que, òbviament, és una situació complexa, i clar, la cultura postmoderna, el tertulià, és el que, doncs, ha substituït a les entrevistes en profunditat. De tota manera, aquestes entrevistes en profunditat, hi ha programes de la televisió europea, l'Apòstrof francès, que encara tenen un cert valor. Això vol dir que això no és que s'hagi perdut, sinó que això no té molta quota de mercat, és residual, que dirien els de la televisió, i per tant és residual. És a dir, que llavors el que sí que clar, ha fet el gran esforç per als professors és que els alumnes tornin a llegir. I llavors aquí entra aquest autor italià que li tenim un cert afecte, Ordine, aquest professor Nuccio Ordine, que Cantilano li està publicant els llibres, que defensa la utilitat de la inútil. Oh, que és preciós, és un llibret molt petit. Sí, és preciós. Però això és un topos, això és un tòpic. En el sentit que al segle XIX ja s'hi van trobar, perquè al segle XIX van eliminar, volien eliminar, de fet ja havien eliminat, primer van eliminar l'hebreu de l'ensenyament secundari, després van eliminar el grec i anaven a eliminar el francès. I llavors la Tercera República Francesa, clar, hi ha una quantitat de professors a França que diuen, escolta, en època de colonialisme com estem aquí matxacant els alumnes de secundària i batxillerat amb el llatí. El llatí no serveix per gran cosa, és la qüestió del llatí. Bueno, ara ja no és la qüestió del llatí. 150 anys després, o quasi 200 anys després d'això, ara ens trobem és la qüestió de la lectura i de la cultura humanista. I de les humanitats, t'anava a dir, clar, de les humanitats. Ja no és el llatí, sinó que ara el que és qüestionat és la filosofia, la geografia, la història, l'art. Jo tinc alumnes aquí a grau de pedagogia que no han estudiat mai història de l'art. Com els hi parlaràs del noucentisme? Si no tenen clar conceptes com romànic, gòtic i neogòtic per entendre aquesta Barcelona del segle XIX. Bé, doncs en qualsevol cas vol dir, ara hem de parlar d'altres qüestions que jo crec que estan molt bé, que són els humanismes digital, que és la paraula que utilitzen els bancs per despatxar tanta gent, que ja veieu, però tot la banca digital, no? Però vaja, en qualsevol cas, que és una perversió i una prostitució del terme. Però sí que, per exemple, a la revista Temps d'Educació hi ha un magnífic monogràfic coordinat pel professor Huerta de València, catedràtic de la Facultat de Magisteri, però això sobre les possibilitats de l'humanisme digital, les possibilitats de treballar amb el telèfon mòbil com una nova eina, i llavors d'alguna manera aquí hi ha uns reptes, és a dir, com podem defensar els principis de l'humanisme amb una cultura que ja no té el llibre com a gran portaveu, però en canvi que té tota una sèrie d'instàncies diguem-ne tècniques al seu abast que són importantíssimes, però sobre la base que el saber ja els professors estem despullats d'autoritat. I òbviament les crítiques del Jordi Llobet a la universitat, en el seu llibre, les crítiques del Jordi Llobet, la poca valoració que Catalunya i les seves institucions universitàries i polítiques tenen dels mestres, és a dir, l'oblit dels mestres. Totalment, és un llibre boníssim. I de les mestres.
s'han oblidat, és a dir, avui en dia ningú pot ser un professor de referència, perquè això seria una espècie de patriarcalisme, una espècie de tradició de l'ancien règim, de l'autoritat, i per tant, clar, ens trobem amb unes estructures de pensament totalment noves. Però vaja, el llibre jo crec que quedarà, això és evident que quedarà. El que passa que probablement quedarà resituant-se dins del món, amb el sentit que mai s'havien editat tants llibres com ara. Això és veritat. Mai. És veritat. Però per altra banda, tampoc, és a dir, hi ha lectors que probablement Chartier va dir en extinció, però no seran extingits del tot, sinó que continuaran havent lectors feliçment. Llavors llibres es podran fer, el que passa que no es podran fer manuals. En tot cas, s'haurà de fer un llibre que pugui dir jo tracto aquest tema i d'una certa provisionalitat perquè probablement un altre autor pugui tenir una altra visió d'aquest tema. I això en totes les disciplines. És a dir, que això genera també un pluralisme, la qual cosa vol dir que el lector acabarà sent un home que, com dirien els grans clàssics, des de Sòcrates fins a Gadamer o des de l'Émile Lledó, l'home es forma a si mateix, o l'ésser humà es forma a si mateix. I per tant, doncs, que la transmissió és quasi impossible. En tot cas, és la construcció del saber i, per tant, tornem a un cert formalisme pedagògic. És a dir, és l'ésser humà que un nou concepte d'il·lustració, que al cap i la fi és el que diu la Marina Garcés i estan dient una sèrie d'autors perquè formen part de l'esperit d'època. És a dir, que construïm nosaltres el nostre perfil, el nostre empoderament, diríem, Kant diria la seva majoria d'edat, i aquesta majoria d'edat, aquest empoderament, probablement avui depèn del llibre. El que passa que haurem d'aprendre a triar llibres, perquè mai com ara hem tingut tants llibres. És a dir, les noves tecnologies favoreixen l'edició, l'autoedició. Hi ha molt de... Però el que passa que és el que dius tu, hi ha molt de soroll i clar, costa la tria de... Costa de triar el gra de la palla i el que és de qualitat i el que no és de qualitat. Però també hem d'acceptar que hi ha gèneres que probablement que el modern no acceptava i que haurà d'acceptar. És a dir, novel·les roses i novel·les per entregues n'hi ha hagut sempre, que els diaris en publicaven, els fulletins, no? I ara hi ha les sèries. I ara també n'hi ha amb un altre tipus de format, etc. I per tant això que un il·lustrat de fa 50 anys podia dir jo no eixiré mai, ara sabem que això és un niu de lectors i que probablement hauran d'acceptar el que deien alguns franquistes, recordo Ricardo La Cierva que deia mejor que lean la prensa del corazón que no lean nada, no? Jo ho vaig sentir una vegada a la conferència de l'Ateneu que em vaig esverar molt, que era jove. Sí, jo no hi estic molt d'acord, però bueno. Jo tampoc, però clar, jo m'imaginava tothom portant els diàlegs de Plató en una banda i el Capital de Marx sota l'altre braç, no? Però això, malauradament, no veiem joves que vagin, en tot cas sí que veiem joves que porten sota el braç les lectures de Nietzsche. En qualsevol cas, que és l'apòstol postmodern, o qualsevol que anuncia l'arribada d'uns nous temps. Vol dir que s'ha de llegir, que la lectura, poder ras i curs, ho diu Ordine, hem de llegir i a ser possible els clàssics. Per això és important que els professors parlin dels clàssics. No tant que els facin llegir, sinó que despertin els alumnes la passió per llegir-los, perquè els clàssics poden despertar la curiositat i probablement el llegir el que desperta és l'enginy. I aquest és un principi que es pot transferir a tot tipus de coneixement. O sigui que un físic o una física necessita aquesta capacitat de transferir coneixements, un científic, un humanista i una persona anònima pel seu dia a dia també pot transferir aquest coneixement. Jo crec que aquí és el gran avantatge, que el llegir segur que no es perdrà, com no s'ha perdut la ràdio. Exacte, que es deia, exacte. Doncs hi viu un cert revival, la ràdio, un cert revival, l'estem veient. Sí, amb els podcasts i amb els... Jo crec que no perdrem la lectura. El que sí que és evident que aquella concepció d'una lectura unidireccional, de manual, tancada, tot això a la cultura postmoderna no ho pot acceptar, perquè tenim una societat oberta i una societat rizomàtica amb xarxada. Ja sé que ens hem passat de l'hora del migdia, disculpa. No, ha estat interessantíssim. Hem fet com una visió... Moltes gràcies. No, moltes gràcies a tu, Conrad. I a més és que
parlant amb tu s'aprèn moltes coses, sí, és veritat. Els alumnes no pensen el mateix, els alumnes no pensen el No ho mateix, sé, ja no ho t'ho sé, dic que jo, jo... pensen que sóc un fòssil del No, paleolític superior, no t'ho que els pensis, explico Conrad. històries que ells pensen que no els hi anirà bé. Jo crec que sí, però bueno... No. Aquí hem tingut becaris exalumnes teus i jo crec que ets un dels professors més estimats, de veritat, eh? No és Puc perquè... assegurar que les valoracions dels Això alumnes no que et l'he fas... hagut de mirar aquesta Això setmana no per et fer un facis cas. autoinforme, t'asseguro Sí. que són d'un penós terrible. Sí, que això és un altre tema, això és un altre tema de les universitats que també és una altra cosa que també s'hauria de debatre, això, llargament. Però bueno, en qualsevol cas, agraeixo moltíssim nosaltres també... la invitació que m'heu donat, al Jordi Tremosa, al Jordi Tremosa, a tu, a la Júlia, a tots. A la Júlia, a la Re, ha sigut... Bueno, gràcies pel suport, estan aquí donant el suport tècnic, la Júlia i la Regina. I penseu que quan jo era jove professor, aquell edifici de cúpules, que segur que va fer un arquitecte franquista, però que devia tenir les idees de Humboldt al costat, els seminaris els teníem al costat i la biblioteca. Eren sales circulars que estaven capiculades i jo de professor jove me'n recordo haver-me aixecat a classe i dir ara vaig a buscar aquest llibre, no moltes vegades, però algunes vegades ho podies fer, anaves a la biblioteca i portaves el llibre a classe. És a dir, que en aquells moments moderns, no es podia... Amb arquitectura moderna. Amb l'arquitectura moderna el llibre havia d'estar present a classe i els professors portaven llibres a classe i els meus mestres portaven llibres a classe i els comentaven, inclús com allò que deien la bibliografia, un llibre, 10 minuts, és el que fa l'Ordine ara als seus alumnes, que un dia a la setmana diu que el dilluns fa, és comentar un fragment, i durant mitja hora comenta un fragment d'un llibre clàssic, del Meister de Goethe, de la Ilíada, de Dante, de qui sigui, però i s'omple la classe i diu d'alumnes de totes les disciplines, no només de la seva. És a dir, torna als clàssics. Clar, nosaltres, ja heu vist aquí a Mundet, les biblioteques està a baix, com si hauria de ser el fonament, però no és fonament de res, perquè els pisos cadascú també són petits nínxols en què fa la vida sense cap mena de connexió. Però venim d'una tradició en què no es podia ensenyar, no es podia transmetre saber sense llibres. I sense la biblioteca, que és... No, ha estat interessantíssim i agrair-te molt, Conrad, que el dia d'avui, que celebrem el dia del llibre, també, el dia de Sant Jordi, la Diada, Sant Jordi i el llibre, hagis volgut participar amb nosaltres i que ha estat una xerrada molt, molt interessant i que realment hem après moltes coses. Ja sabeu, a la vostra disposició, jo em trobo... Lamento la biblioteca, a vegades quan entro a veure que s'ha convertit en una sala d'estudi d'opositors, que aquests són els que estan més seriosos, de tertúlia a vegades... Però la idea, jo crec que nosaltres que la idea és que això torni a ser un centre, el centre neuràgic del campus i un centre viu i el referent del campus. La biblioteca, i que els professors ja no som rates de biblioteca i vosaltres tampoc sou els que subministreu els llibres a les rates de biblioteca. És que hi ha un llenguatge certament molt pejoratiu. És veritat. Doncs, Conrad, moltes gràcies per tot, una abraçada ben forta i molt bona diada. I que acabis de passar la diada. Llibres i moltes roses. Igualment. Una abraçada. Adéu.